Benvinguts al Notícies. Avui, divendres sant atípic, la pandèmia de la Covid-19 ha deixat confinada la celebració de la Setmana Santa. Des de Canal Reus volem seguir informant-nos d'aquesta crisi sanitària, però també de les tradicions. De fet, avui a Reus s'ha de celebrar un dels actes més significatius de tot plegat, les Tres Gràcies, un moment que aquesta casa no vol que es perdin amb la remissió de l'acte de l'any passat. Per això avui connectem de manera telemàtica una vegada més amb el prior de Reus, mossèn Joan Antoni Sedó. Benvingut i gràcies per atendre'ns. Bé, bon dia, Déu vos guard, bon dia. Com dèiem, mossèn prior, en aquest sentit veiem una Setmana Santa atípica. Com es pot viure la Setmana Santa, la tradició, la devoció, en aquestes característiques? La Setmana Santa és, sobretot, una experiència de fe. I la fe té la dimensió personal, la dimensió comunitària, la dimensió més íntima i la dimensió més pública. I aquesta pandèmia, aquesta situació que patim tots enguany, ens ha ubicat més en l'aspecte íntim, en l'aspecte personal, en l'aspecte espiritual, no? I, per tant, és qüestió d'accentuar aquest punt, no? El punt del silenci, el punt de la reflexió, el punt de viure-ho d'una altra manera. Per tant, la celebració és la mateixa amb una altra dimensió. Compartir més el dolor, el que ha suposat aquesta pandèmia, recolzar les persones que ho pateixen més de prop, és un altre aspecte de la Setmana Santa que també es viu. Es viu i cal acompanyar-lo, sí. En aquest sentit, l'Església és també com tota la ciutadania, els diferents agents civils, doncs, ens hem hagut d'adaptar aquests dies. Han retransmès misses, no sé si també ha augmentat les peticions, ja sigui per telèfon o detencions, pregàries. Com ho han fet tot plegat, prior? El missatge de sempre, que és la bona nova de Jesús, l'Evangeli, ha pres noves formes pedagògiques de ser present a prop de la gent. El dolor, els viacrucis, que potser altres anys es manifestaven més com una ruta pel carrer, enguany s'han manifestat més a través dels mitjans de comunicació que ens ha estat possible a prop de les persones en la seva situació de dolor, en la seva situació, diguem-ne, geogràfica, no? Dintre de casa seva, a prop de les persones que acompanyen a familiars a l'hospital, a través de la telefonia. Tot això, gràcies a Déu, ha evolucionat molt i també ha pogut fer aprofitar potser una sèrie de possibilitats que desconeixíem que les teníem, no? També ens hem posat d'acord, els mitjans de comunicació i nosaltres hem trobat moltes facilitats, també en aquesta casa de Canal Reus Televisió. I tot plegat ha facilitat que estiguem a prop de la gent en la situació que viuen en moment. Va retransmetre, podríem dir, la missa de Diumenge de Rams i altres moments d'aquesta Setmana Santa tan nostrada a casa nostra. En aquest sentit, han trobat un feedback, un resultat? La gent ha agraït que, ja sigui de forma telemàtica, arribi doncs la Setmana Santa a les cases de tots els veïns? Les persones ho han agraït, les famílies ho han agraït molt. Perdó, abans m'has preguntat i has fet referència a les Tres Gràcies. Aquesta dimensió personal de la fe, penso que la retransmissió, perdó, no sé com es diu ara, el tornar a transmetre les de l'any passat, doncs farà que la gent pugui experimentar una pregària personal, que això ajudarà a viure-les enguany, no? Per tant, convido a fer-ho, convido a aquesta pregària personal. Sí, les persones, les famílies ho han agraït moltíssim. Tenim una audiència que déu-n'hi-do en les retransmissions que fem i enviem també les catequesis a través de missatges. Les catequistes també s'hi dediquen molt. El seguiment de l'educació de la fe i del treball propi de les persones el anem fent. També un altre aspecte important és que el menjador social, molt en diàleg amb els serveis municipals, Càritas, no l'ha deixat, al contrari,
ha augmentat moltíssim l'atenció als més vulnerables, als més pobres. Parlem també d'aquesta vessant, no? Com des de l'Església han estat ajudant aquests dies de confinament. Parlava vostè del menjador social. Creu que també ha servit per crear nous voluntaris perquè la gent sigui més solidària? Sí. D'una banda, la resposta de la gent. D'altra banda, la resposta de molts professionals, no? L'altre dia llegia i m'informaven de que hi ha hagut, per exemple, algun cuiner que al tancar el seu restaurant s'ha ofert a fer de cuiner a la casa, al menjador social, a través de Càritas. Hi ha hagut gestos d'aquests, jo penso que extraordinaris, no? Llavors, hem de saber conduir i hem de saber aprofitar l'aprenentatge que aquests dies ens ha plantejat, no? L'aprenentatge que hem de fer. En aquest sentit, més enllà de tota aquesta feina ja acumulada, encara queden dies de confinament, què és el que demana la ciutadania doncs, per no perdre aquesta calma, aquesta reflexió que vostè també deia? I també tenim en compte que hi ha molta gent que es troba sola a casa, que necessita ajuda constant. Som conscients d'aquesta realitat? Sí, d'alguna manera cal acompanyar-la, d'alguna manera cal acompanyar-la, i per l'altra també cal aprendre a valorar els moments de solitud que no són moments de soledat. Un pot estar de vegades en silenci i sol, però pot viure aquesta solitud no pas estant sol, solitari. Estan molt bé al costat de la família, que la millor té a quilòmetres. Però també és una ocasió per valorar la memòria, per valorar els records, per valorar els petits missatges. I això ajuda i acompanya en moments de confinament. Aquí l'experiència de Jesús al desert ens pot ajudar moltíssim, no? De les experiències de soledat o de solitud, no de soledat, Jesús sempre en treu una oportunitat per refer l'experiència comunitària, la dimensió comunitària de l'experiència que viu, no? A tot això, però jo no sé si estan plantejant alguna celebració solemne, especial, una vegada passi tot aquest confinament. No sé si això es pot plantejar des de l'Església. Hi serà. No l'hem convocat encara, però hi serà. Per exemple, només a nivell de capellans, han mort dos capellans molt introduïts, molt integrats a la pastoral diocesana. Mossèn Prats, recentment, mossèn Joan Aragonès, molts difunts de famílies properes a les parròquies, molts difunts de persones que potser no coneixem en una ciutat gran com Reus, però que hi són, i caldrà pensar la celebració de les exèquies, per exemple, en aquest camp, no? Llavors, segurament que haurem de plantejar com donar gràcies a Déu per haver pogut acompanyar tota aquesta experiència amb tanta gent. També com viure el dol i el patiment de tantes persones. De fet, el temps pasqual és tota una pedagogia que des de la litúrgia ens podria ajudar, no? El temps pasqual culmina en la celebració de la Pentecosta. Per tant, el diumenge de Pentecosta, el temps pasqual l'haurem de viure amb totes aquestes experiències de dolor que patim aquests dies. Doncs Joan Antoni Salvador, prior de Reus, ens quedem amb aquest record i també amb aquest lament de totes les víctimes que s'han portat a la Covid-19. Gràcies per atendre'ns i que tingui un bon divendres sant. Moltes gràcies, de veritat, i molt bon i profitós divendres sant. Que vagi molt bé, gràcies.